La selecció espanyola de ciclisme en pista amb Albert Torres al capdavant a partir d'avui cap a París. Allà disputarà aquest cap de setmana la primera prova de la Copa del Món que l'equip espanyol ha preparat aquest dia al Velòdrom Illes Balears. Després de tornar de l'Europeu de Glasgow sense medalla, Torres afronta aquesta competició amb motivació. A més, aquestes proves serveixen per sumar punts per classificar-se per als Jocs de Tòquio. Gràcies. Vaig amb il·lusió i amb la motivació d'intentar lluitar per pujar en el podi, tant en Sony com en la Madison. I bueno, que aquestes darreres setmanes amb el campionat d'Espanya, que va ser pràcticament fa un mes, pràcticament no havia fet treball específic i bueno, aquestes darreres tres setmanes i mitja ha estat per intentar pujar un poc la forma per arribar amb garanties en aquestes competicions.